nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Marina. Avui, a l'espai de l'entrevista, tindrem amb nosaltres Enric Oliver, cap de llista d'Esquerra i alcalde de Cardedeu, i a Benet Fuster, cap de llista de la CUP i el soci de govern d'Esquerra. I diem que en principi els tindrem perquè l'Enric Oliver està atrapat en un embús i no ho sabem del tot cert. El que segur és que Benet Fuster s'hi queixarà. De moment, però, comencem amb el sumari. ERC s'encarregarà de les regidories d'Urbanisme, Hisenda i Governació i Desenvolupament Econòmic, mentre que la CUP pilotarà les regidories d'àrees socials com Ocupació, Serveis Socials i Immigració. El tinent d'alcalde de Cardedeu serà Benet Fuster. El nou consistori de Cardedeu retira el projecte de la Ronda Oest definitivament. Era una de les promeses de campanya tant d'ERC com de la CUP. El canvi de govern es nota també en la celebració del Dia de l'Orgull Gai, en què es penja una bandera multicolor al balcó de l'Ajuntament. Els Diables de Cardedeu celebren la 20a Festa del Foc, una altra festivitat de Sant Pere amb la representació de la llegenda del Berro, la bèstia dels Diables de Cardedeu. Les entitats esportives de Cardedeu premien els seus millors esportistes de la temporada. Cardedeu reparteix premis a tots els clubs, en què destaquen Dolors Sala del col·lectiu d'atletes o les nedadores de la natació sincronitzada de Cardedeu. Esquerra i la CUP ja s'han distribuït les regidories de l'Ajuntament. El nou govern està ara pilotat per Enric Oliver com a alcalde i Benet Fuster com a tinent d'alcalde. A grans trets, Esquerra s'encarregarà de les qüestions de governació i urbanisme i la CUP de l'àrea de serveis socials. L'alcalde Enric Oliver serà també regidor d'Hisenda, Governació, Comunicació i Seguretat Ciutadana. Esquerra Republicana s'encarregarà de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, comandada per Joan Masferrer, que serà regidor d'Urbanisme i d'Obres i Serveis. En aquesta àrea, la regidora de la CUP, Marta Cordomí, s'encarregarà de Medi Ambient. La CUP serà la responsable de l'àrea més àmplia, la de Drets Socials i Desenvolupament Econòmic. I la titular serà la regidora de la CUP, Laia Muñoz. En concret, les regidories d'aquest àmbit repartiran de la manera següent. Benet Fuster serà regidor d'Habitatge, Isabel Saller, regidora d'Educació, Laia Muñoz, regidora d'Acció Social i Salut, Ucloquet i d'Igualtat i Núria Hernández, de Formació, Ocupació i Desenvolupament Econòmic i Local. Per aquest mandat s'ha creat una nova àrea de desenvolupament comunitari en què hi penjarà una recuperada regidoria, la de participació de la qual se'n farà càrrec Ucloquetti, així com de la regidoria de joventut. Marta Cordomí serà regidora de Cultura i de Gent Gran, Laia Muñoz d'Immigració i Rafael Cavalleria d'Esports. Un dels primers deures que s'ha posat al nou ajuntament és aprovar el pressupost d'aquest any, que va quedar pendent d'un acord a l'anterior ajuntament. Entre projectes prioritaris futurs, l'acondicionament de la Tèxtil Rase, la creació d'un pla local d'habitatge i la unió dels parcs dels Pinatons i Pompeu Fabra. Com va prometre durant la campanya de les eleccions municipals, Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, ha demanat a la Diputació de Barcelona que aturi tots els tràmits relacionats amb el projecte de la Ronda Oest. Dels quatre punts més importants del seu programa, prendre aquesta decisió ha estat una prioritat amb la que la CUP hi està d'acord. A veure, jo havia dit en campanya que una de les primeres actuacions que emprendríem quan prenguéssim possessió, una d'elles era posar-nos en contacte amb la Diputació de Barcelona per tal d'aturar el projecte de la Ronda Oest de Cardedeu. Això ho hem fet, això ho hem fet. Hem parlat amb Diputació de Barcelona per tal d'explicar-los que els dos equips de govern portaven molt clarament als nostres programes que aquesta Ronda Oest no la veiem adequada ni necessària per al municipi, i així els hi hem traslladat. A veure, els objectius que ens explicaven des de l'anterior equip de govern eren una racionalització, treure el trànsit del centre del poble, pacificar i possibilitar l'agrupació dels dos parcs. Nosaltres consideràvem que aquestes solucions que es pretenien es poden aconseguir amb altres actuacions, no amb aquesta, que genera un gran impacte ambiental i que alhora una despesa pública que considerem en aquests moments inassumible. Tot i que la Diputació de Barcelona deia o es manifestava que eren diners de la Diputació, hem de tenir clar que els diners són de la Diputació perquè són de tots els ciutadans i per tant també dels cardedeuens i cardedeuenques. I per tant, nosaltres creiem que és malbaratar els diners públics utilitzant-los en una obra faraònica d'aquestes circumstàncies, de la que no veiem, a més, la seva necessitat imperiosa, i també consideràvem que no estava explicada
o argumentada suficientment i, a més, amb una participació ciutadana que pogués portar amb aquesta finalitat. Amb l'estiu s'acaba la collita de productes com l'ordi o la civada i comença la sembra d'altres hortalisses, com el blat de moro. Els pagesos de Cardedeu no fan un balanç gaire positiu de la collita d'aquesta primavera i lamenten que ja és el segon any que els passa. El responsable de tot plegat, la manca de pluges. Les pluges del mes de maig han salvat una temporada de collita que els pagesos de Cardedeu qualifiquen de dolenta. En temporades bones, el més normal és superar les 6 tones per hectàrea de producte sembrat, com ordi, civada o blat. Enguany, però, hi ha pagesos que n'han recollit només la meitat. I llavors tenim un bano que va des dels 3.000 quilos de collita per hectàrea fins als 6.000 en terra bona, el qual és una proporció bastant desmesurada i que ja es repeteix per segon any, que l'any passat també va ser tan dolent com aquest i els costos de producció són molt elevats i això fa que en uns anys així sigui difícil cobrir els costos de producció. Això sí, amb la pluja no han hagut d'utilitzar l'aigua del pantà de Vallfornès, que rega els camps tant de Cànoves com de Cardedeu fins tot just la setmana passada. Ara els pagesos han plantat blat de moro en una segona collita que també serveix com a prevenció d'incendis. La segona notícia parla sobre l'alliberament de la LGTBI que es va produir ahir. Ahir, diumenge 28 de juny, va ser el Dia Internacional per l'alliberament de la LGTBI, és a dir, el Dia de l'Orgull Lèsbic, Gay, Transsexual i Intersexual. És per aquest motiu que l'Ajuntament de Cardedeu va onejar-hi una bandera multicolor, símbol d'aquests col·lectius. Aquesta data commemora els aldarulls de Stonewall, que va tenir lloc a Nova York el 1969 davant la pressió policial a la que sometia el col·lectiu gay de la ciutat. Els aldarulls de Stonewall es consideren el punt d'inflexió que ha donat peu als moderns moviments prodrets dels homosexuals arreu del món. De fet, precisament ahir, coincidint amb aquest dia per l'alliberament LGTBI, el quart cicle de cinema a la fresca del Casino Popular va projectar la pel·lícula Pride. Aquest film aborda la lluita conjunta entre els miners i les lesbianes i gais d'Anglaterra. A partir d'aquesta setmana, cada dimecres de juliol, es projectaran pel·lícules i documentals de caire sociopolític. Aquest diumenge s'ha realitzat al Casino Popular de Cardedeu el quart cicle de cinema sociopolític projectat a la fresca. La pel·lícula que obre aquesta quarta edició és Pride, projectada el 28 de juny amb motiu del Dia Internacional per l'Alliberament LGTBI, lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals. Basada en una història real, mostra un grup d'activistes d'aquest col·lectiu que van col·laborar per ajudar les famílies afectades per la vaga de miners britànics el 1984. La iniciativa impulsada per Endavant Cardedeu pretén donar una oferta cinematogràfica variada i crítica apta per a tothom. Home, la idea és arribar una mica a tots els públics, posant èmfasi en tota la qüestió social, però arribar a tots els públics perquè tant els documentals com les pel·lícules són interessants per molt tipus de gent diversa. És simplement doncs, donar una oferta de cine una mica més crítica del que és habitual. Durant el mes de juliol, les visualitzacions es faran cada dimecres amb l'alternança de documentals i pel·lícules. Aquest dimecres, els assistents podran veure dos documentals de lluites recents sobre el cas de Can Vies i la vaga de Panrico. La Festa del Foc ha donat el tret de sortida a l'estiu. Enguany s'ha celebrat l'edició número 20. El plat fort de la festa, la llegenda del Berro, també està de celebració. Ja fa 18 anys que representa. Mentre el Berro esperava molt ben acompanyat que li toqués representar la seva llegenda, els més petits ja començaven a omplir el centre de Cardedeu de foc i dansa, preludi del que seria la nit. Aquest cop, les Banyetes d'Horta van actuar amb els Diables de Cardedeu, tornant la visita que els ballesans van fer-los el setembre passat. Mentre alguns s'ho miraven amb calma i tranquil·litat,
D'altres ja preparaven el sopar popular previ a la llegenda del Berro, una llegenda que enguany ha complert la majoria d'edat. La llegenda del Berro explica la història de com el Berro, un senglar d'aquí del Montseny, es troba atrapat per el creixement del poble de Cardedeu i com els diables l'acolleixen a l'infern i el fan la seva bèstia a la terra, perquè sembri el mal al poble que l'ha fet fora dels seus terrenys. Amb el Berro ja a l'infern, la música de la banda del Panda va posar el punt i final a la nit. Tot un cor de veus és l'obra que es va poder presenciar dimecres passat al Centre Cultural. Una obra on s'explicaven totes les anècdotes que té un gran viatge acompanyat per cançons, balls i rialles. Un cor de blanc i és així com sona el cor de Déu, un gran viatge acompanyat de 4 músics i 33 veus. És la història d'un noi i una noia que decideixen fer un viatge, en el que s'expliquen totes les anècdotes que té un gran viatge. És un cor que fa 2 anys i mig que vam començar, de gent del poble, gent amateur, que no sabia res de música, i que vam ajuntar gent i vam començar a cantar cançonetes, i mica en mica, amb 2 anys i mig de feina, hem aconseguit fer això. El que passa és que dins del concert del cor hem volgut introduir enllaços teatrals que ens han ajudat 2 actors a fer l'enllaç. Per això el tema de teatre, no? Però és música, és un cor. El projecte va sortir de quan es va fer el Jesucrist Superstar, que era una obra de teatre. Va haver-hi una gent que arrel de fer teatre però cantant van dir, ostres, quan es va acabar l'obra van dir, per què no fem un cor? Per què no? D'això mateix que ha sortit fem un cor. I llavors em van trucar, bueno, em van cridar per venir a dirigir-los i aquí ha començat. Aquí va començar tot. Sempre hem anat fent concerts pel poble, concerts petitets de 4 o 5 cançons, perquè bueno, amb gent amateur només quedem els divendres i és difícil. Amb gent professional sí que pots fer un concert a curt plaç, però aquest concert d'avui ha sigut la culminació de 2 anys i mig de treball. Aquesta ha estat la penúltima actuació que han realitzat i tenen previst fer-ne una més a la Festa de la Granada el dia 12. Des de divendres passat, els alumnes de batxillerat que van fer la selectivitat ja poden consultar les seves notes. A Cardedeu, dels 3 instituts amb estudiants que feien la prova, el Manuel Raspall, per 2 any consecutiu, ha sigut el que ha obtingut la nota més alta amb un 9,20. Els segueixen el Taller Ginebró amb un 8,95 i l'Institut El Sui amb un 8,45 com a notes més altes. La Revetlla de Sant Joan es va celebrar a Cardedeu amb la Festa Popular de la Flama del Canigó, una tradició que des de fa anys segueixen alguns pobles dels Països Catalans. Els germans Castells van portar la flama durant l'últim tram fins a l'arribada a la plaça Sant Joan. Allà van tenir l'honor d'encendre el pebeter i donar la benvinguda a la Revetlla. La Flama del Canigó va arribar a la plaça de la Creu de Cardedeu per encendre la foguera de la nit de Sant Joan. Els trabucaires van ser els encarregats d'anunciar que la flama començava la marxa cap a la plaça Anselm Clavé, on l'esperaven entitats i colles col·laboradores. Amb les torxes ja enceses va començar el cercavila amb gegants, capgrossos, diables i músic. Un cop recorreguts els carrers del centre de la vila, la Flama del Canigó va arribar a la plaça Sant Joan, on va ser rebuda pel consistori. Allà, els germans Castells van ser els encarregats d'encendre el pebeter i van fer lectura del missatge de la flama mentre s'enlairava l'estelada. La Coral, com una de les entitats col·laboradores de la Diada, va cantar el cant de la Senyera i els Segadors.
L'acte va concloure amb la sardana de la flama i l'encesa de la foguera, que deixava en pas el sopar popular de Sant Joan, on cadascú portava el seu menjar de casa. A la coca i al cava convidava l'organització. L'artista de Cardedeu, Carles Azcón, exposa aquests dies a Roca Umbert de Granollers, ja que n'és artista resident. La comissària de l'exposició és també la cardedeuenca Mercè Alsina, cosa que confirma el potencial artístic que forja la nostra vila. És una informació dels companys de BOTV. És una de les obres que es poden veure des d'aquest dijous a la Sala Zero de l'Espai d'Arts de Roca Umbert. 13 artistes residents exposen les seves obres a col·lisions en les fronteres del que coneixem, la primera mostra que ha estat dirigida per una persona externa. Mercè Alsina parteix d'aquest obstacle per convertir-lo en el nexe argumental que permet acostar-se als diferents treballs. Entendre aquesta conflictivitat amb l'art com una oportunitat per transcendir allò que coneixem i per entendre la nostra pròpia vida com a espectadors i com a persones, a partir d'aquestes col·lisions, poder transcendir les nostres pròpies fronteres i ampliar, diríem, el nostre nivell d'experiència i el nostre nivell d'investigació, tant pel que fa a l'art com pel que fa a la vida. Una de les obres és La petja del so, de Pol Aumedes, que posa junts al mateix escenari diferents llenguatges. Quan em poso a fer aquest tipus d'obres, em poso en risc. Col·lisionen diversos llenguatges amb mi, que he estat treballant durant temps, però mai els he posat junts. Per mi és un risc, és una col·lisió en mi mateix, aquests tres llenguatges, aquestes disciplines. La mostra es podrà visitar fins l'11 de juliol, en horari de dimecres a dissabte, de 6:15 a 8:00 p.m. Lligades a aquesta exposició es faran dues activitats paral·leles, un taller familiar i una visita dinamitzada a càrrec de l'artista i educador Pau Farell. Finalment, Enric Oliver no ha pogut estar avui amb nosaltres, però sí que tenim a Benet Fuster, cap de llista de la CUP i soci de govern d'Esquerra. Bona nit, Benet. Bona nit. Comencem amb una pregunta que, perquè d'entrada ens ha sobtat que com a cap de llista de la CUP tens menys càrrecs i responsabilitats que altres regidors de la teva formació. Hi ha algun fet que ho expliqui? A què es deu, no? Bueno, es deu a una qüestió estrictament personal, laboral, diguéssim, que és que vull dir que encara estic en mitja negociació amb la meva feina actual per tal de poder-la deixar amb dret de retorn. Vull dir que la intenció precisament és, sí, dedicar-m'hi al 100% com la resta de regidors de la CUP, però de bones a primeres encara no ho he pogut tancar del tot i per tant em concedia un trimestre de negociacions i per tant això, vull dir que en tot cas tenim això, una primera tinença d'alcaldia que, vull dir que es diu de projectes estratègics i transversals, que volia ser una cosa això relativament important, però és veritat que no hi ha massa personal a sota i el fet que, bueno, que no tingui més dedicació es deu a això, això que et deia, una qüestió laboral. És una situació que s'entén que pot ser temporal i a veure com s'acaba. La intenció és que sigui temporal, exacte. També quan vèiem el repartiment de regidors, no? Que hi ha regidors de les dues formacions a les diferents àrees. És una manera també de fiscalitzar-vos o de compartir? D'entrada, és clar que quan fas un govern de coalició, inevitablement hi ha certes desconfiances. Vull dir que ens coneixem prou amb la gent d'Esquerra, hem treballat junts en moltes altres coses, fins i tot amb molts d'ells hi ha una certa afinitat personal, però està clar que tots els governs de coalició tenen unes dinàmiques pròpies i les dinàmiques pròpies més habituals és que el peix gran es menja el petit. I per tant nosaltres, malgrat que teníem molt clar que el mandat de les urnes era que arribéssim a un acord amb Esquerra Republicana i que impulséssim un programa d'Esquerres, que semblava que era exactament això, no? El mandat que havia sortit de les urnes, també volíem, doncs, bueno, d'alguna manera, això, trobar mecanismes que ens facilitessin, doncs, anar teixint aquestes complicitats, treballar plegats, compartir objectius dins les mateixes àrees i, per tant, bueno, podem dir-ne fiscalització i podem dir-ne alguna cosa potser menys malsonant, que és fomentar, doncs, això, el treball en equip, no? A la repartició de les regidories, a quin criteri ha respost? Ha respost a diferents criteris, vull dir que hi havia una certa preocupació perquè la Junta de Govern Local fos el màxim de paritària possible, al final no ho és gaire, hi havia una qüestió vinculada a quines eren les prioritats de programa més destacades de cadascuna de les formacions,
hi havia una qüestió vinculada també a quines són les experteses de cadascuna de les persones que formaren part d'aquest govern i, en tot cas, amb tota aquesta amalgama de factors hem configurat el govern que es va presentar o que es va decretar el dia 23. L'estelada al balcó és ja una realitat i tal com es va prometre, no? I una altra de les promeses era solucionar el tema del conveni laboral dels treballadors de l'Ajuntament. Dijous vau tenir una reunió amb ells. Com va anar? Bueno, la reunió va anar bé i, en tot cas, bueno, vull dir que estem aquí pendents de... No sé si sabeu que ara mateix no hi ha pressupost 2015 i, per tant, bueno, tan aviat com sigui possible mirarem d'aprovar aquest pressupost i de fer possible, doncs, moltes de les coses que ara mateix estan en stand-by, com per exemple això, no? Els acords amb els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Cardedeu. Com veiem fa un moment, també el projecte de la Potobés ja està enterrat, no? Quina resposta heu tingut de la Diputació? Bueno, jo no hi vaig parlar personalment, la trucada la va fer Enric Oliver, llavors seria fantàstic que ell pogués ser aquí, estar en un embús a l'AP7, i per tant ignoro quina és la resposta, vull dir que vam comprometre'ns a fer aquesta trucada entre les primeres d'aquest govern. Hi havia unes quantes mesures que no són només testimonials, però està clar que tenen una càrrega simbòlica important. L'estelada al balcó, el dia 28 hi havia la bandera LGTBI al balcó també, i el fet de, bueno, doncs de suspendre, de comunicar a la Diputació de que des de l'Ajuntament de Cardedeu no hi havia cap mena d'interès a tirar endavant el projecte de la Pota Oest, que havia estat com prou controvertit i havia generat prou polèmica a les eleccions, doncs eren qüestions que es farien prioritàriament. I així es va fer, i en tot cas no et puc donar gaires més detalls de quina va ser la resposta de la Diputació. Bueno, moltes gràcies. Heu arribat a un acord també sobre la tèxtil RACE. Què hi fareu? Quin és el plantejament que teniu? Bueno, el plantejament que tenim tampoc és una cosa gaire definida, vull dir que hem fet un acord programàtic. De fet, en tot aquest acord de govern, la primera part de les negociacions, i de fet el gruix de les negociacions, van ser, doncs, això, no? Mirar quina mena de coincidències, d'afinitats hi havia en els respectius programes, i mirar també de detectar si hi havia alguns punts de conflicte o de conflicte potencial. La tèxtil RACE va ser una de les qüestions que vam coincidir a trobar que era prioritària, serà un dels eixos prioritaris de l'àrea de cultura. En principi, doncs, el que volem és això, que sigui un espai polivalent, però precisament també vam dir molt al llarg de la campanya i hem repetit ara que el fet de possibilitar espais d'autogestió per les entitats, pel teixit associatiu, ens semblava una cosa important, cosa 1, i a més tampoc no entrem a l'Ajuntament pensant que de cop i volta allà no hi ha ningú i no hi ha gaire, o no hi ha coneixement dins del propi Ajuntament, i també hi és, i per tant també hi ha uns tècnics de cultura i uns professionals que segur que tenen moltes idees. Per tant, bueno, la nostra intenció és que la tèxtil RACE sigui un espai que s'aprofiti, la nostra intenció és que la tèxtil RACE sigui un espai de foment de la cultura, sigui un espai polivalent, però també és veritat que el que pretenem és que això ho puguem fer i decidir de manera col·laborativa amb tots aquests agents, amb els tècnics municipals, amb les entitats de cultura, etc. A nivell de pla local d'habitatge, la situació amb la sanció, doncs, dels pisos buits, en quin punt es troben aquestes, bueno, aquests conflictes o aquestes propostes? De fet, les propostes, com tantes altres, no es troben pràcticament en cap punt o no han canviat substancialment, perquè de fet això, el decret va ser la setmana passada, el ple de Cartipàs és aquest dijous, la Junta de Govern, on ens constituïm la Junta de Govern aquest dijous també, i per tant, bueno, és un govern que de moment encara estem interinament al càrrec, i de fet, bueno, vull dir que hem fet algunes coses i n'hem pensat moltes altres, però no, vull dir que no hem començat, doncs, a treballar pròpiament. En tot cas, hi havia una ordenança sancionadora dels habitatges buits que, de fet, venia a proposta del consistori sortint. Aquesta ordenança sortirà a exposició pública el dia 6, si mal no recordo, i, per tant, la intenció ara mateix és millorar-la amb algunes de les qüestions que ens va semblar que no acabaven sent del tot contemplades. Per exemple, l'ordenança que es va presentar o que sortirà a exposició pública només contemplava detectar els habitatges buits en mans de les entitats financeres. Doncs a nosaltres ens sembla que s'han de detectar tots els habitatges buits. Potser no s'han de sancionar tots els habitatges buits i que segurament s'hauran d'emprendre mesures diferents en funció de qui sigui el propietari dels diferents habitatges buits, però en tot cas toca saber quants habitatges buits i de qui són. L'ordenança també contemplava que l'única manera de que aquests habitatges es mobilitzessin o tinguessin ús era a través del mercat privat, i per tant intentant convèncer
sobretot a través de les sancions, els propietaris que els posessin a lloguer. Jo ja et deia que em sembla que les sancions no tenen per què ser el mecanisme principal de convèncer els propietaris, però segurament els propietaris, si no hi ha facilitats i no se'ls facilita la gestió, difícilment els posaran a lloguer i, per tant, toca que hi hagi alguna altra cosa que no sigui estrictament el mercat de lloguer per tal que aquests habitatges tinguin sortida. En tot cas, la cosa immediata que tenim, i sense allargar-me més en qüestions tècniques de l'ordenança aquesta, la cosa immediata que tenim sobre la taula és això, és presentar nosaltres mateixos, una cosa una mica curiosa, perquè és una ordenança que va presentar un govern i ara hi ha un segon govern que presentarà, o el mateix govern municipal que presentarà al·legacions per millorar-la o per fer-la, doncs això, per fer que tingui més incidència. A nivell de POUM, heu pensat modificacions durant aquesta... s'han pensat fer-ne alguna, hi ha el tema del quart cinturó... com està aquest punt? Bueno, el POUM era una altra de les qüestions que, bueno, que hem debatut intensament amb la gent d'Esquerra. De fet, probablement també és una de les que hem debatut així, amb menys afinitat, si vols. En tot cas, sí que hi ha un acord clar en que el POUM actual, el POUM vigent, es va aprovar en un moment en què el sector de la construcció vivia un auge que ara mateix no es correspon a la realitat i que, per tant, segurament el POUM vigent seria revisable de manera restrictiva. Es podria fer, es podria reduir doncs, la capacitat de creixement de Cardedeu. En tot cas, la intenció no és revisar el POUM immediatament, però sí que és començar a debatre, començar a iniciar un procés participatiu en el qual, doncs, bueno, d'alguna manera es recullin aquestes inquietuds amb la intenció, això sí, posada d'alguna manera en reduir el creixement, sobretot en extensió de Cardedeu. Sí. Moltes gràcies, Benet, per aquesta entrevista. Al principi hi heu d'estar els dos, al final no ha pogut ser, però molt agraïts també de la teva presència. Gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres continuem amb la plana d'esports. I és que, un momentet, perquè segurament de petits heu somiat ser els millors en alguna cosa. Doncs bé, a Cardedeu ja tenim els millors esportistes, clubs i entrenadors d'aquesta temporada. El centre cultural ple de tots els clubs esportius de Cardedeu era d'esperar, ja que es triava el millor esportista de la nostra vila. Bueno, cada entitat pues, fa això, puntua ben bé, pues, una cosa són els resultats, una cosa són l'esforç, la dedicació, o sigui, aquesta noi pues, va començar amb un nivell molt baix, però esforçant-se, el companyerisme, tots els valors educatius de l'esport. I ells escolleixen a la persona que consideren que ha sigut pues, el millor jugador de la temporada, però de cada modalitat esportiva. O sigui, hi ha un millor esportista del club bàsquet, un millor esportista del club d'handbol, esportista o esportista, eh? Tant masculí com femení. Hi havia diferents categories, com ara el millor entrenador, jugador, voluntari, club. El que estava clar era que els obsequiants no s'ho esperaven pas. No, perquè a dins del club d'atletes de Cardedeu hi ha gent esportivament més activa que jo. Jo el que passa que hi porto uns 10 anys en els corrigaires i sí que aquests últims anys estem a la junta. I hem intentat esforçar-nos molt per captar gent, per que una mica la gent s'engresqués a córrer. Jo, en aquest cas, en els entrenaments per la mitja, he portat sempre, durant aquests 3 anys que ho hem fet, el grup de gent bueno, que no havia corregut mai, alguns no havien corregut mai, d'altres sí, o que no havien fet mai la mitja. I l'objectiu que jo em proposava amb ells era de que, bueno, que corríem per fer salut, per passar-ho bé, i el nostre objectiu era fer la mitja amb el temps que fos. Els seus consells. La veritat és que ha sigut el primer any i ha costat una mica, però al final hem acabat superant-ho i sí. No ens esperàvem perquè havíem tingut molts pocs entrenos i vam tenir alguns entrebancs en la trajectòria. No, la veritat és que no m'ho esperava. No sé, pues, molt orgullosa perquè al club som molts i no sé, tenir això és una recompensa molt gran. És un esdeveniment que es celebra al final de cada curs, coincidint amb la diada del millor esportista. Segons les organitzadores, porten tant temps fent-ho que no saben quantes edicions porten. En un primer moment es va mostrar l'esforç que havia fet el guanyador, mentre que es projectaven unes fotos seves a la pantalla i més tard va pujar a l'escenari on li van donar la recompensa.
L'Enric Oliver, el nou alcalde de Cardedeu, va estar-hi present amb els diferents regidors de l'Ajuntament, on van tenir el càrrec de donar el premi als participants. I demanar-vos que seguiu disfrutant i que seguiu ensenyant tot el que sabeu fer i aprenent cada dia per ser millors esportistes i millors persones. Moltes gràcies. Aquesta festa es va celebrar per agrair l'esforç que fan tots els esportistes del poble i les organitzadores esperen continuar repartint premis l'any vinent. El cardedeuenc Jordi Vinyals no entrenarà el segon equip del Barça l'any que ve. El tècnic es va fer càrrec de l'equip en un mal moment i no ha pogut remuntar la situació fins al punt que la filial blaugrana ha baixat a segona divisió B. El Barça ho ha volgut anunciar divendres passat i ho va justificar amb l'argument que l'equip ha de començar una nova etapa, obrir un període de reflexió i canviar l'estructura de l'equip tècnic. Encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu. Abans, però, repassem les notícies més destacades d'aquest dilluns 29 de juny. ERC s'encarregarà de les regidories d'Urbanisme, Hisenda i Governació i Desenvolupament Econòmic, mentre que la CUP pilotarà les regidories d'àrees socials com Ocupació, Serveis Socials i Immigració. El tinent d'alcalde de Cardedeu serà Benet Fuster. El nou consistori de Cardedeu retira el projecte de la Ronda Oest definitivament. Era una de les promeses de campanya tant d'ERC com de la CUP. El canvi de govern es nota també en la celebració del Dia de l'Orgull Gai, en què es penja una bandera multicolor al balcó de l'Ajuntament. Els Diables de Cardedeu celebren la 20a Festa del Foc, una altra festivitat de Sant Pere amb la representació de la llegenda del Berro, la bèstia dels Diables de Cardedeu. Les entitats esportives de Cardedeu premien els seus millors esportistes de la temporada. Cardedeu reparteix premis a tots els clubs, en què destaquen Dolors Sala del col·lectiu d'atletes o les nedadores de la natació sincronitzada de Cardedeu. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui i aprofitem per informar-vos que a partir del mes de juliol, els dijous, no hi haurà Cardedeu informatiu. Per tant, nosaltres ens trobem dilluns que ve. Perdó. A continuació, us deixem amb un nou capítol del Batalletes, aquest cop dedicat al concert d'Amnistia Internacional el 1989. Bona nit. I fins aviat.